És un excel·lent animal de companyia, molt actiu, amb un gran instint de protecció i fidel al seu amo. El bulldog francès, tot i que d'origen anglès, és un gos sociable amb una fisonomia molt particular. La botiga de mascotes Don Canino Sant Cugat ha ofert als seus clients un taller gratuït sobre aquests animals per tal de dotar-los d'eines per tenir cura d'ells adequadament. En una sessió teòrico-pràctica, els professionals del centre han abordat l'educació canina, l'etologia o comportament del gos i també qüestions relatives a l'estètica, la perruqueria i l'alimentació més adient. Una vintena de persones han assistit al monogràfic sobre el bulldog francès amb les seves mascotes i han tingut l'ocasió de plantejar al personal de Don Canino els dubtes entorn als seus gossos. Don Canino, que es troba a la Via Augusta davant el centre comercial Sant Cugat, ofereix servei de venda d'animals, aliments i complements i un consultori veterinari.